bon dia. Anem a començar aquesta sessió plenària extraordinària del dia d'avui amb dos punts a l'ordre del dia, l'aprovació inicial del pressupost general de la Diputació i l'aprovació de la plantilla i relació de llocs de treball pel 2024 de la Diputació i els seus organismes autònoms. No disculpo el senyor Masquet perquè ara arribava, per tant, s'incorpora. Passem al primer punt, doncs, si els hi sembla, l'aprovació inicial del pressupost. Té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Planes. Bé, moltes gràcies, president. Molt bon dia a tothom. Avui presentem doncs, el pressupost general de la Diputació, que són 197 milions d'euros i que està composat doncs, els de la pròpia corporació per 186 milions 800 mil euros i els tres organismes autònoms i entitat pública, que és TIP Salut, en aquest cas 6 milions 400 mil euros, Xaló 14 milions i mig d'euros, Conservatori de Música 3 milions 800 mil euros i Semega 759 mil euros. Si tenint en compte tot el grup institucional, amb els consorcis escrits i també les societats de participació majoritària, el pressupost puja a 285 milions 800 mil euros. Per tant, hi hem inclòs aquí el Consorci d'Aigües de la Costa Brava amb 51 milions i mig d'euros, el Consorci de Vies Verdes 6 milions 400 mil, el Consorci de les Gavarres 752 mil, el Patronat de Turisme de la Costa Brava 6 milions 300 mil i Sumar 3 milions 400 mil. Enguany el pressupost consolidat augmenta 28 milions 100 mil euros. La distribució de despeses per capítols, els tants percents, en aquest cas, doncs, les despeses de personal representen del total un 26%. Estic parlant del grup institucional, en aquest cas, pel que fa a les despeses de béns corrents i serveis, un 27%, les subvencions i transferències un 26% i les inversions un 12%. També, en aquest cas, el pressupost de la Diputació i els organismes també, evidentment, i amb els consorcis, s'ha elaborat tenint en compte els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, que ens permetrà doncs, avançar en aquestes polítiques que promouen el desenvolupament sostenible i el benestar de la demarcació de Girona. Tenim 47 milions 400 mil euros a ciutats i comunitats sostenibles, 41 milions 500 mil euros a indústria, innovació i infraestructures, 33 milions a pau, justícia i institucions sòlides, 33 milions i mig a aigua neta i sanejament i 22 milions 400 mil euros a treball digne i creixement econòmic. Aquests indicadors, evidentment, denoten doncs, que una determinació clara per aconseguir aquests objectius de l'Agenda 2030 i també doncs, per posicionar la demarcació d'acord amb l'Aliança de Catalunya 2030. Ara ens situem en el pressupost de la pròpia corporació. En aquest cas, tenim el pressupost, hi ha una participació dels tributs de l'Estat, és la participació més gran en aquest cas, són 172 milions 600 mil euros i 4 milions 100 mil euros venen del concepte de transferències corrents i capital i la resta d'ingressos, el que fa el recàrrec de IAE, taxes, ingressos patrimonials, preus públics, estem parlant de 10 milions 100 mil euros. Pel que fa a la part de les despeses, el pressupost de les despeses accedeix a 186 milions 800 mil euros i pel que fa a com hem distribuït per àrees aquestes despeses, qui gasta el pressupost són les àrees, evidentment, i estem parlant doncs, de l'àrea de presidència, són 46 milions d'euros, representa un 25% del total del pressupost, 53 milions 400 mil euros a l'àrea d'Hisenda, Administració, Promoció Econòmica i Cooperació, estem parlant d'un 29% del total, 25 milions i mig a l'àrea de Cultura, Noves Tecnologies i Esports, un 14%, 34 milions a l'àrea de Territori i Sostenibilitat, un 18%, 4 milions 800 mil euros a l'àrea d'acció social, salut pública, habitatge, joventut i educació, que representa un 2%, i llavors tenim un fons de contingència de 22 milions 600 mil euros, que representa un 12%. Pel que fa a la distribució de les despeses doncs, per capítols,
tenim el capítol de personal, en aquest cas el capítol 1, que són 25.600.000 euros i, evidentment, doncs, motivat per els increments, és per l'increment salarial dels treballadors, la creació de noves places i també la promoció de places internes. Accedeix la plantilla, en aquest cas, doncs, 434 persones. Pel que fa al capítol 2, que és el de béns corrents i de serveis, en aquest cas bueno, venen derivades, en aquest cas estem parlant de 25.700.000 euros. Pel que fa a les transferències, el capítol 4 representen un 54,8%, és una part important del nostre pressupost, són 100.700.000 euros, que, i més de la meitat, evidentment, se destinen a les entitats locals gironines. En aquest cas, aquestes entitats locals, que diguem els ajuntaments, són 54.800.000 euros de les transferències i subvencions totals del pressupost. I també hi ha transferències a organismes autònoms i a ens dependents, estem parlant en aquest cas de 33 milions d'euros, i entitats no lucratives 12 milions i mig d'euros. Algunes de les línies de subvencions de les entitats locals que tenim de les diferents ajudes que fem i que han, per exemple, el cas d'habitatge, 2.400.000, que ha anat pujant any rere any de manera molt exponencial. Jo crec que vàrem començar amb 90 o 100.000 euros i en poc temps doncs, hem arribat a aquest 2.400.000 euros. Tenim a cooperació cultural, 1.900.000 euros. El pla d'acció, el PALS, 1,5 milions d'euros. Llavors també hi ha 1.400.000 euros ajuts d'altres entitats per al foment de l'activitat esportiva, 1.400.000 pel pla de monuments, 1.100.000 en els ajuntaments, en aquest cas també per fomentar l'activitat esportiva, o per exemple 800.000 euros per projectes per al PEC, no? Per als projectes d'especialització i competitivitat territorial, 800.000 euros en promoció econòmica i 600.000 euros en plans de ciutats i obres de millores de biblioteques i 500.000 d'euros en projectes educatius. Pel que fa a les àrees on es destina el pressupost, tenim l'àrea d'Hisenda, Administració i Promoció Econòmica, Operació Local. En aquest cas, aquesta àrea accedeix a 53.380.000 euros i és la que té un major increment i és degut al fons de cooperació. L'objectiu, nosaltres, com a Diputació de la Corporació, és mantenir el pressupost i, si és possible, doncs, augmentar les subvencions a les ajudes, en aquest cas, en els ajuntaments de la demarcació. I això és el que hem fet doncs, en aquest fons de cooperació, que són 28 milions i mig d'euros, i que bueno, també avançar, doncs, en aquest cas és ho gestionarà el Departament d'Assistència a Municipis íntegrament, i aquests 27.400.000 euros inclouen doncs, la cooperació econòmica, la cooperació cultural, l'arranjament doncs, de camins, noves tecnologies, i en aquest cas hi ha 7 milions d'euros més que teníem com a extraordinari. L'any passat teníem 7 milions d'euros extraordinaris, i aquest any doncs, l'hem introduït en el fons estructural, i per tant doncs ja va directe en els ajuntaments com a fons estructural, i tenim 1 milió més d'euros dels ajuntaments petits per, bueno, per les despeses que puguin tenir entre secretaria i intervenció. L'àrea de cultura, noves tecnologies i esports, pel que fa a la cultura en totes les seves vessants, doncs segueix sent un dels eixos molt importants en les polítiques de la nostra Diputació. Es continua apostant doncs, per la promoció i la difusió de la cultura i l'arquitectura de les comarques gironines. El pressupost de l'àrea són 17.600.000 euros, ha incrementat 1,5 milions més, i bueno, les variacions més importants podríem dir que són les subvencions de concurrència per als ajuts per la creació de públics per la cultura, o per l'adquisició també de fons de creació, pel fons i la redacció de plans de ciutats i de biblioteques. Com a Diputació també doncs, seguim apostant aquesta aposta per la promoció i per l'esport de les comarques gironines, i així com per tots els esportistes, donant especialment una atenció a l'esport femení, a l'esport escolar i a l'esport adaptat.
En aquest pressupost hem destinat 4.200.000 euros en la línia de foment de l'activitat física de l'esport, dirigida també als ajuntaments i a les entitats que representen doncs, una de les principals línies de subvenció de la nostra corporació. A les noves tecnologies, que són un pilar i és importantíssim en aquests temps, doncs, hi ha una inversió de 2.600.000 euros. Referent a l'àrea de territori i de sostenibilitat, en aquest cas continua creixent, estem parlant de 22.500.000 euros. Aquí m'agradaria destacar doncs, l'impuls que fem a les polítiques mediambientals i és per aquest motiu doncs, que tornen a augmentar el pressupost de medi més de 500.000 euros, 567.000 euros concretament. Es prioritzen en aquest sentit les polítiques per fer front al canvi climàtic, també tenint en compte una de les principals línies de la subvenció que fa referència a la partida del Pla d'Acció Sostenible al PAES, que són 1,5 milions d'euros, així com la inversió en projectes locals d'energia neta per un import de 2,5 milions d'euros. I també doncs, fem una aposta per la prevenció d'incendis i per les actuacions en matèria forestal amb 1 milió d'euros. Pel que fa a la xarxa viària, el gruix de les actuacions, saben vostès que sempre va al manteniment de les carreteres, a la millora del fer, l'estabilització de talussos, senyalitzacions, i cal destacar també 3 milions d'euros el desplegament de la fibra òptica, que el que fem és, aprofitant doncs, aquests traçats de vies verdes i els de les carreteres, la xarxa viària, doncs, instal·lem aquesta fibra òptica. També els 3 milions d'euros de la inversió destinats a la xarxa viària de la demarcació. I pel que fa als projectes europeus, en aquest cas sí que augmenten 100.000 euros, però com tenim menys despeses, doncs perquè també s'han anat finalitzant, al final tenim 58.000 euros menys, però sí que es destinen 100.000 euros al nou projecte en Riu Natur, en el que fa referència a la desconcentració i a la dinamització turística i sostenible dels espais dels banys interiors, el que és les gorges i els trams de riu, i afecta a 32 ajuntaments de la nostra demarcació, doncs, que fa que doni aquest increment que és important doncs, pels ajuntaments. Pel que fa a l'àrea d'acció social, salut pública, habitatge, joventut i educació, aquesta àrea doncs, abans habitatge no estava aquí, joventut s'ha creat de nou i educació s'han incorporat tot en aquesta mateixa àrea. El pressupost ha incrementat 545.000 euros, dels quals 345.000 van per ajuts d'adquisicions d'habitatges, per la inversió referent també a inversions, a les despeses que puguin haver-hi de les obres, i pel que fa també a les ajudes polítiques socials d'habitatge, que ascendeixen aquests 3.200.000 euros. En aquest pressupost també cal destacar una clara implicació pel que fa als ajuts als ajuntaments en programes educatius i els projectes de suport a la joventut, en el qual hem incrementat 200.000 euros respecte a l'exercici anterior. I pel que fa a les inversions, estem parlant d'inversions de 12 milions d'euros, representen un 6,42% del pressupost. Ja ho hem dit abans, ho he anat nomenant, 3.800.000 euros en xarxa viària, 3 milions en fibra òptica, 2 milions i mig en projectes singulars locals d'energia neta, 1.200.000 en equip d'aplicacions informàtiques, 427.000 euros en edificis i altres construccions. I pel que fa a l'organisme autònom, només me referiré a aquests organismes on hi ha hagut un increment de pressupost, com per exemple és en el cas de DipSalut, el pressupost ascendeix a 16.400.000 euros, hi ha un alça de més de 800.000 euros per aquest any 2024, i DipSalut, evidentment, doncs, continuem apostant per aquelles polítiques de suport, d'assistència tècnica en el món local en matèria de salut pública i ambiental del benestar de qualitat de vida, i també reforçant doncs, d'una manera específica les polítiques de caràcter més social. Dic que les línies de subvenció més importants són 1.100.000 euros al programa de benestar i comunitat, 800.000 euros al suport a ajuntaments per la seguretat, la vigilància i el salvament del socorrisme de les platges,
760.000 euros en el suport econòmic per la millora de les condicions i estil de vida, 700.000 euros per ajuts a ajuntaments per les actuacions de la lluita contra les plagues urbanes, 260.000 euros en subvencions pel finançament i assessorament i suport tècnic de polítiques municipals i protecció de la salut, 190.000 euros en programes de consultoris locals, 180.000 euros en ajuts de cooperació internacional al desenvolupament i 120.000 euros en ajuts de joves de risc d'exclusió. Pel que fa al Consorci de Vies Verdes, el pressupost són 6.400.000 euros, seguirem doncs, augmentant les vies verdes i també el manteniment, que és on incrementa mig milió d'euros i sobretot pel manteniment que ens apuja bastant. I pel que fa al patronat de turisme, doncs, hem incrementat també, són 6.293.000 euros, hem incrementat un 5% i ja només doncs, per acabar, dic doncs, que presentem un pressupost amb uns comptes que ens hem adaptat a les realitats, a les necessitats del territori i que ens transmeten doncs, aquesta aposta, el compromís de la institució a la reactivació econòmica, també a la protecció social i també a la transició ecològica i a les polítiques de transformació mediambientals de la demarcació. I bé, com a Diputació, doncs, ho ha dit el president moltíssimes vegades, exercint com a ajuntaments d'ajuntaments i, per tant, hem de seguir donant servei a aquests 221 municipis de la nostra demarcació i també a tota la ciutadania doncs, de les nostres comarques per cobrir-ne doncs, totes les necessitats. Bé, espero doncs, la seva aprovació. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora Maria Àngels Planes. Val a dir que aquest és un del pressupost més alt que ha fet la història de la Diputació i creix per sobre del que és habitual, un 16,63%, en virtut de la previsió de la liquidació de l'any 22 que es farà el juliol del 24 i que, en tot cas, per això té un fons de contingència tan alt de 23 milions i mig d'euros. No? Això és el que bàsicament fa que aquest pressupost creixi aquest 16,63%, que en tota seguretat, i tant de bo fos no passés, però jo crec que passarà que l'any 25 no podrem fer un pressupost, no tindrem aquest creixement. No sé si tindrem creixement, però aquest segur que no, perquè en tot cas la liquidació de l'any 23 no serà la de l'any 22 amb tota seguretat. No? Això passa a totes les corporacions locals, dels ajuntaments bàsicament és un tant per cent que no és aquí és el 93,92-93%, que per tant s'escenifica molt més aquestes liquidacions i que també hi ha una previsió de les entregues a compte del 5%, que deu estar en un fons de contingència sobre les entregues en compte del 23, perquè pensem que l'Estat farà una actualització en els pressupostos generals de l'Estat quan hi siguin, no? I en tot cas això és el que preveu, per això d'aquest creixement de passar d'un 3% a un 16% de creixement. Molt bé, moltes gràcies, senyora Planes. El grup independent, senyor Garriga. Sí, molt amable, senyores i senyors. Aviam, quan se'ns va presentar, se'ns va donar tota la informació del pressupost, gràcies per endavant, perquè se'ns va donar amb temps suficient i són uns llençols prou importants, i gràcies també per les reunions prèvies que s'han pogut fer amb el govern de la Diputació per tal de rebre les explicacions corresponents. Quan anem a analitzar el llençols, el pressupost d'aquest any, òbviament comences pensant que has de fer allò que s'espera de tu, la teva feina com a oposició, que és buscar l'argumentari per votar-hi en contra. A veure com ho puc fer per no estar-hi d'acord, quines són les coses que faríem diferents i que les podem posar allà on te vulguem per tal de buscar l'argument de votar no, o bé com a mal menor abstenir-nos. No? I òbviament que és un pressupost que nosaltres faríem coses diferents, òbviament dedicaríem més diners a xarxa viària, per exemple, habitatge, tema social, habitatge públic, renovables, monuments, etc. Però també entenem i sabem, com tots els aquí presents, que el pressupost el fa el govern. I per tant el govern fa el pressupost en base a tot allò que creu, la informació que té i tot el món tècnic que l'envolta. No? Llavors hem fet una pràctica que ha sigut fer dues columnes, no? Els motius pels quals podíem votar en contra, motius pels quals podríem millorar o nosaltres ho faríem diferent i motius pels quals doncs, podíem votar-hi a favor. No? I un cop fet l'anàlisi de tot plegat,
fet des de la normalitat i la imparcialitat del despatx, allà tots reunits i fent aquesta pràctica, doncs la veritat és que els motius per votar-hi a favor superen en molt, no diré per golejada, però superen moltíssim els altres motius d'abstenir-nos a votar-hi en contra. No? Òbviament, quan veus un pressupost, aquesta puja del 17% per arrodonir-ho, te'n dones compte que bàsicament són diners que es destinen als ajuntaments, als municipis, quan són diners que per tant repercuteixen a la ciutadania, a les persones, quan veus que el fons excepcional passa a ser ordinari i per tant consolida unes aportacions als ajuntaments, que és important, no?, tenir aquesta certesa abans de fer els nostres pressupostos. Doncs hi ha altres, moltes altres coses que no m'extendré perquè aquí tothom ha de poder parlar, no? Quan te'n dones compte de tot plegat i veus que sí, que veritablement la Diputació està treballant per allò que no és només de boca, no?, ser ajuntament d'ajuntaments, no?, per tant pensar en les persones primer, doncs el vot per part nostra serà afirmatiu. Repeteixo, això no treu que algunes coses les faríem diferents, òbviament, però el pressupost el fa qui governa. Gràcies una vegada més per haver-nos permès tota la informació i ser-ne partíceps des de fa temps enrere en tot el que és el desenvolupament del pressupost i sobretot amb aquesta magnífica notícia d'aquest 17% d'augment de poder-ho destinar a les persones i als ajuntaments. Bé, moltes gràcies. Val a dir una cosa que li agraeixo molt les aportacions. Bàsicament vostè n'ha apuntat una que és important, que és que en els últims dos anys, en el mes de març, quan fèiem el tancament, agafàvem una partida de 7 milions d'euros, 7 milions i mig, 7 milions pels ajuntaments, mig pel Consell, en números rodons, i que això era un fons extraordinari que el vàrem fer després del Covid, no? El 21 i l'any 22 i 23, perdó. Pensem que ara que hi ha aquest increment, la voluntat és fer dues coses. Una que és no fer fons extraordinari, sinó incorporar-lo a l'ordinari. Per tant, això és un creixement del 35% del fons de cooperació local i que, a més, això ho publicarem en el butlletí oficial de la província i no haurem de... No, l'Ajuntament, els ajuntaments no hauran de fer la petició i hauran de fer la justificació, ni hauran de demanar els canvis. Això a final d'any sempre passa amb els canvis, perquè o convé una cosa o convé una altra, per tant aquí serà lliure disposició, només hi haurà un condicionant que és el 15% de cultura, que pensem que això ha de ser així i que pensem que això allibera molt la feina dels ajuntaments i especialment l'allibera d'aquells més petits que són els que tenen més dificultat de secretaries i intervencions, etcètera, no? Aquests compartits. Per tant, això ho ha de lleugerir una mica. Pensem que en el futur la intenció encara és alleugerir-ho una mica més, a veure si ho aconseguim, però en tot cas aquest és un primer alleugeriment, que són 27 milions d'euros que iran directe als ajuntaments, segurament en dos pagaments, que hi haurà una resolució al butlletí oficial de la província i farem dos ingressos. Punt i final. I això penso que és una bona cosa amb aquest increment del 35% que es consolida, perquè un fons extraordinari sempre hi ha la incertesa quan es convoca i si es convoca o no. En el moment que és ordinari, aquest fons ja està consolidat i per tant vostès, com bé ha dit, ja es poden, tots els ajuntaments els poden posar en el seu pressupost i poden tenir aquesta disposició. Evidentment, com sempre diu, i com ha dit vostè, els pressupostos els fa el govern i sempre, cadascú de nosaltres ho faria per absolutament diferent. El diputat de Xarxa Viària, com vostè ha dit, la Xarxa Viària m'ha mirat, no? M'han sentit, escolta, això potser estaria bé. Però bé, en tot cas, fa bé, és a dir, però pensem dues coses. Una, que hi haurà una liquidació i dos, que hi haurà un fons, hi ha un fons de contingència de 22, gairebé 23 milions d'euros, si no m'equivoco. Quan això es consolidi, és a dir, que alliberéssim el tant percent de 7 milions d'euros que hi ha d'increment de les aportacions entregues a compte del 24. Si això es consolida, aquests 7 milions quedaran per posar-los a despesa. I que, per tant, probablement coses de la que vostè ha dit i que diran, doncs és evident que es podran fer. O imagini's que la liquidació, tot i que ens agafa molt lluny, perquè és el juliol, final de juliol, 30 de juliol, doncs la liquidació positiva de l'any 22, doncs tingués aquests 20 milions que hi posem, que pensem que ho hem fet molt realista, això, en funció dels números que el Ministeri ha donat per calcular-ho,
bueno, si això ens allibera, tindrem 22 milions d'euros més que haurem de posar, no? Haurem de posar. Per tant, és evident que podrem completar encara més aquestes àrees. El ple passat, el senyor Bogó també deia, escolta, amb tota probabilitat, em sembla que contestant una pregunta seva, hauríem de, no, hem de, estic segur que farem, eh? Jo també estic segur, si això es consolida, que ho farem. Per tant, aquesta és la realitat de les coses, que quan tanques un pressupost tens una partida que tens que posar-hi allò i no pots passar-te perquè l'has de quadrar, però sí que quan se t'obre el ventall del fons de contingència sí que pots aplicar tot això, que segurament estarem absolutament d'acord en fer. Per tant, moltes gràcies per les seves paraules. Imagino que ho feia en nom del senyor Motes i sí, la intervenció. El senyor Motes farà una altra intervenció. Doncs endavant. Gràcies, senyor Garriga. Senyor Motes. Moltes gràcies, senyor president. Primer, deixi'm agrair-li, com bé deia també el diputat Garriga, la predisposició i les explicacions que ens ha donat en aquest pressupost, que com vostè acaba també de mencionar és el pressupost expansiu més gran que ha tingut la Diputació. I la nostra intervenció serà breu, però sí que per destacar que els que em fa de cantar a tots per l'Empordà el fet d'aprovar aquests pressupostos de manera favorable serà aquest increment del 35% del fons de cooperació destinat als ajuntaments. Nosaltres pensem que són els ajuntaments els que han de decidir com inverteixen els recursos que tenen, i aquest és un dels exemples que vostè ha posat on els ajuntaments podran decidir com destinar allò que la Diputació els hi aporta. Aquesta alegria que tindran tots els ajuntaments en aquest moment, que és una bona notícia, no deixa de ser també un reflex de la situació d'infrafinançament que tenim des dels ajuntaments. Això també és una realitat, i més sabent que aviat tornarem a tenir les regles de la despesa que collen el finançament dels ajuntaments, que no deixa de ser altra cosa que aquelles restriccions per tal de controlar un dèficit que els ajuntaments no tenim, que tenen altres administracions i que traslladen cadena avall per tal que els més petits haguem d'ajustar els nostres pressupostos sense poder utilitzar els nostres estalvis, perquè nosaltres hem fet una bona gestió, cosa que altres administracions no han fet. I aquesta contradicció, que se salta al principi de subsidiarietat, contemplat també a la Carta Europea de l'Autonomia Local, doncs resulta que aviat la tornarem a tenir als ajuntaments. I ho vull manifestar perquè crec que és una injustícia i que en algun moment algú haurà de mirar-se com estem finançats els ajuntaments, que al final tots aquí som regidors dels nostres ajuntaments, alcaldes i alcaldesses, i veiem com una de les fonts de principal finançament que poden tenir els ajuntaments és ens limitem a l'IBI i poca cosa més, i aquestes ajudes que ens arriben des de fora. Per això valoro molt, des de Tots per l'Empordà, valorem molt aquest increment en el fons de cooperació. Crec que és una molt bona notícia pels ajuntaments, però que no deixem de ser la ventafocs de les administracions, tot i ser l'administració més propera al ciutadà. Altres fets destacables en aquest pressupost que nosaltres creiem que són positius, com el tema de l'habitatge, aquest increment que comentava també ara la diputada del 12%, o l'increment a cultura amb més d'un 9%, l'increment que també feia amb el tema de manteniment de carreteres, nosaltres ens som favorables per tal de que els vials, que són responsabilitat de la Diputació, siguin uns vials segurs, amb unes amplades doncs, que permetin la seva circulació sense perills, i en el cas de l'Empordà tenim molts d'aquests vials i pensem que els projectes que s'estan desenvolupant en aquest moment crec que són positius i que faltarà doncs, destinar-los a que s'executin a la inversió. Una dels apartats que nosaltres sempre posem èmfasi és el tema destinat a la promoció turística. La demarcació de l'Alt Empordà, tant l'Alt com el Baix, la indústria turística és una de les parts de les indústries més importants que tenim en el territori, per això nosaltres fem sempre èmfasi en el patronat de turisme, com vostès saben, i en la seva activitat de promoció de la nostra demarcació. Nosaltres que veiem que és una notícia també positiva, aquest increment del 5%, amb aquests més de 270.000 euros que es veurà incrementada, i que crec que després del període pandèmic i ja recuperant la normalitat com hem tingut en aquests dos temporades passades, doncs crec que també és una molt bona notícia. Per tant, nosaltres, ja l'he dit, anunciem el nostre vot favorable i els encoratgem a continuar en aquesta línia, que crec que
el govern, almenys amb els darrers pressupostos que nosaltres hem pogut votar, han mantingut aquesta actitud de proximitat amb els ajuntaments, que crec que és la part més important i el deure que tenim des de la Diputació. Res més. Moltes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Motes. Estic absolutament d'acord sobre el fons de cooperació, ja ho he mencionat abans, per tant, vostè també ho recull. Aquesta jo penso que és una bona notícia. Evidentment, el patronat de turisme, doncs, pensem que la promoció turística a casa nostra és una eina important donat a l'ocupació que genera i també el tant per cent del PIB. També el tema aeroportuari. De fet, aquest any hem arribat en el nombre de turistes que ens varen arribar a l'exercici del 2019 i, en tot cas, el nombre de pernoctacions ha passat, perquè arribem a més de 25 milions de pernoctacions, que això ha incrementat de manera significativa i, per tant, això és important. No pararem ni deixarem de fer la promoció que faci falta per promocionar el que és casa nostra, tota la demarcació, tant la Costa Brava com el Pirineu de Girona i les zones d'interior, per tant, amb aquesta línia continuarem. Vostè ha dit una cosa que és important: les regles de la despesa nosaltres ens les apliquen perquè uns altres puguin gastar i nosaltres no. Això és evident que és així des de sempre, no? Bàsicament, el dèficit de l'Estat està al voltant d'algú més del 100% i, en tot cas, les corporacions locals, que no tenim pràcticament deute, ens collaran amb les regles de la despesa perquè, precisament, aquí això ajudi a minorar el del total, no? Per tant, bueno, això hi estem acostumats que sigui així, no hauria de ser, però jo crec que és la legislatura que també s'haurà d'afrontar el finançament local, El que no podria fer és el finançament autonòmic sense anar en paral·lel amb el finançament local, perquè en tot cas això seria seria, jo penso, molt negatiu per les corporacions locals i, per tant, defensarem des d'on faci falta que això vagi en aquesta línia, no? Perquè és veritat que tenim moltes incerteses, les plusvàlues no està clar com acabaran i tot això, i per tant, què hem d'aplicar i si el que apliquem està prou bé o no, i per tant, aquestes incerteses que tenim sempre. Estic d'acord amb que el finançament local s'ha d'afrontar d'una vegada, perquè en parlem des de fa molts i molts anys, però sempre continuem amb la mateixa fórmula, no? I per tant, aquesta és una voluntat. De fet, el president del govern, la seva investidura, també parlava del finançament local, no? Per tant, pensem, no, que al final aquests finançaments s'han d'afrontar. Així també la FEM estava per allò. Hi ha una moció que també posarem probablement en un proper ple de l'Associació Catalana i Federació Catalana de Municipis, que el que insten precisament és aquestes millores de finançament local. Per tant, en tot cas, a veure si ens hi posem entre tots i som capaços de tirar-ho endavant. Moltes gràcies per la seva intervenció. Senyors de la CUP, no sé qui ho fa. Sí? Davant. Moltes gràcies, president. Bé, ens trobem efectivament davant d'un pressupost clarament expansiu i això és una bona notícia, i encara més per àmbits i partides que valorem especialment. Però també davant d'un pressupost clarament continuista. Per això no creiem que sorprengui ningú que el grup de la CUP Som Poble, en coherència amb els postulats que sempre hem defensat en aquesta institució, anunciem el nostre vot contrari. Concretament, i sobre els dos únics punts d'avui, farem un vot contrari al pressupost i una abstenció a la plantilla i relació de llocs de treball. Centrant-nos en el pressupost, sens dubte, doncs, és el document que marca anualment la direcció política de model que qualsevol equip de govern, en aquest cas, doncs, de Junts i Esquerra, pretén impulsar. I per tant, entenem que també és el moment de contraposar-ne d'alternatius, més enllà de qüestions més de detall en què, per molt importants que siguin tots, no ens hi voldríem perdre. Intentarem ser escuets. Han vist com al llarg d'aquest inici de mandat, tot i la crítica recurrent de la dotació per nosaltres insuficient de determinades àrees o partides, en pressupostos parcials o bases reguladores hem optat per un vot favorable o l'abstenció. Coneixem el bon treball i la bona priorització tècnica dins la casa a partir, doncs, dels recursos disponibles. En el debat de pressupost, però, és quan cal posar sobre la taula les grans magnituds. I en conèixer-lo i estudiar-lo no podem fer altra cosa que constatar que ens trobem molt lluny del model de governança i gestió dels recursos que reflecteix.
i encara molt més del model econòmic, social, territorial a què respon i que impulsa. Pel que fa al primer punt, i els avenços tímids que coneixem i que valorem quant a la concurrència en ajuts de cooperació cultural, aquests afecten només, veurem els propers anys, no? Però de moment afecten només a les subvencions de menys quantia. Les partides més remarcables continuen sent atorgades a dit i sense criteris de quantificació coneguts. I sobre aquesta qüestió destaca especialment el calaix gros i opac del Gabinet de Presidència. Aquí, a banda de les múltiples subvencions nominatives, quantifiquem, si no ens hem descomptat, fins a 5,6 milions d'euros en ajuts discrecionals, no? Ens públics, entitats no lucratives i empreses privades. Com hem defensat sempre, centrant-nos en el cas dels ajuntaments, i tenint en compte que els ajuts per emergències d'assistència i cooperació local compten amb uns criteris molt més restrictius, trobem essencial que hi hagi algun altre recurs per eventualitats, però realment clares i justificades. És evident que qualsevol alcalde o alcaldessa té dret, fins i tot el deure, de cercar recursos, i quants més millor. I és per nosaltres igualment evident que la responsabilitat de gestionar-los amb el millor criteri és de la institució que els atorga. En aquest sentit, defensem que gran part d'aquests diners podrien traslladar-se als municipis a partir de subvencions obertes, existents o de noves, o bé senzillament sumar-se al fons de cooperació. Finalment, i tot i que és una qüestió que deriva i que ja vam poder discutir al ple de Cartipàs, no podem deixar de dir que els costos de representació política ens semblen clarament massa alts, només apuntant en aquest sentit que les indemnitzacions a càrrecs electes augmenten ni més ni menys que un 30%. Pel que fa a línia política, en les declaracions que hem pogut veure de presentació d'aquest pressupost, el govern destacava les polítiques d'habitatge, d'acció climàtica o per fer front a la situació de sequera. La veritat és que ens van sorprendre. La realitat evident, des del nostre punt de vista, és que ens trobem davant d'uns comptes que pel que destaquen és justament per una aposta que greuja aquestes problemàtiques, d'un pressupost, sobretot, al servei del sector turístic. Mirem els números. La despesa recollida com a acció climàtica, segons la classificació per ODS, suposa 1,6 milions. El pressupost total d'habitatge, el principal problema social que afrontem, i de manera crònica, 3,4 milions, per molt que és veritat que hagi crescut. Per altra banda, les partides exclusivament i clarament destinades a promoció turística, aquí sumem l'aportació al Patronat Costa Brava amb 5,7 milions, les dues partides de promoció turística de l'aeroport, que sumen 2 milions més, el projecte Riu Natur de desconcentració turística i la subvenció nominativa a la Federació d'Hostaleria sumen 9 milions. I això, deixant de banda alguns imports menors i tot un reguitzell d'ajuts a esdeveniments varis, especialment en destacaríem els campionats esportius, alguns molt elevats que clarament tenen com a principal motivació també el turisme. 9 milions per promoció turística, 3,4 per habitatge, 1,6 per acció climàtica. Aquest és el tercer any que el pressupost inclou la mirada i classificació dels ODS de l'Agenda 2030. A nosaltres ens semblaria ben positiu sempre i quan ens els creguéssim més enllà d'actuacions que pensem que són clarament insuficients o algunes fins i tot de màrqueting. I és que per poder-los acomplir els objectius 2030 resulta urgent un canvi de rumb a molts nivells. En aquest sentit, la Diputació podria liderar-lo des del seu paper importantíssim d'assistència i finançament al món local gironí. Però, sincerament, no ho veiem. Aquest any vinent faltaran 6 anys per el 2030 i a nivell català la taxa de risc de pobresa o exclusió social, segons la taxa que s'utilitza pels ODS, se situa en un 24,7% i la de pobresa severa en un 8%. El canvi climàtic avança a un ritme que ni la comunitat científica havia previst. Aquest estiu a les nostres comarques hem patit rècords de calor que no es preveien fins d'aquí a dècades i ara mateix, com és evident, patim una sequera sense precedents i que previsiblement ens portarà a una nova situació límit, amb l'agreujant que a la conca mediterrània el canvi climàtic
s'està produint, pel que diuen els experts, un 20% més ràpid que la mitjana planetària. A França, el Ministeri de Medi Ambient ha donat instruccions als ens locals perquè planifiquin preveient un augment de 4 graus per al 2100. Un augment de 4 graus és una bogeria que canviaria totalment el nostre món, però ho estan planificant i ho estan derivant al món local. Aquí congelem la principal línia de subvencions quant a acció climàtica i reduïm les possibilitats d'inversió en un element clau, en parlàvem la setmana passada, per la transició ecosocial, com són les comunitats energètiques. I continuem perseguint campionats de golf acompanyats d'operacions especulatives, promocionant aeroports, l'arribada de creuers, etc, etc. O no impulsem noves accions quan una nova i urgent transició cap a una mobilitat pública i col·lectiva. Si parlem d'habitatge, estem vivint un nou moment en aquest moment de desnonaments, mentre en només un any el preu del lloguer a la demarcació ha augmentat un 8%, en el cas de la ciutat de Girona un 19,2%, una externalitat negativa més del turisme. A Europa hi ha països amb un 25%, un 30% d'habitatge de lloguer social. La mitjana europea és del 9%. A Catalunya, segons dades de l'Observatori d'ESC, ens trobem a l'1,7%. L'administració, en global, no arriba ni a donar resposta als casos de pèrdua d'habitatge amb vulnerabilitat social acreditada. Ja no parlem d'emancipació juvenil o moltes altres persones que hi haurien de tenir dret. I insistim, per nosaltres el canvi de rumb és urgent, entre altres motius perquè som conscients que no es pot fer d'un dia per l'altre. El turisme és i continuarà sent un sector econòmic importantíssim per la demarcació, però el que contradiem és que no només no se li doni via lliure, sinó que el que es fa és estimular el seu creixement sense fre amb pressupostos públics. Sovint hem sentit a dir que aquest govern desenvolupa polítiques socials, educatives, d'habitatge, sense que li siguin competències pròpies. Tampoc està recollit enlloc, segons el que nosaltres sapiguem, que ho sigui la promoció turística, per molt que s'hagi fet històricament. Prioritzar-la, doncs, es tracta d'una aposta política que, en tenim la certesa, beneficia sobretot uns pocs a costa de l'interès de la gran majoria i de la viabilitat del nostre país i les nostres comarques. És una aposta política que fa el contrari d'allò que per nosaltres dona sentit al poder, encara que sigui molt limitat, que conserven les institucions públiques. Defensar-nos de les lògiques, tan sovint perverses, del poder econòmic, i construir alternatives. La promoció turística guia aquest pressupost, pel que veiem, tal com reflecteixen doncs, aquests 9 milions i la forma en què impregna la cooperació cultural i els ajuts a esdeveniments esportius. Tal com apunta l'antropòleg José Mansilla, que parafrasejava el president Pasqual Maragall, deia: vostès tenen un problema i aquest problema es diu 3%. És el 3% del PIB que representa el turisme a la majoria de països industrialitzats i que, per desgràcia, en el nostre el supera amb escreix. L'actual model expansiu ens aboca a un desastre social, ecològic i nacional. No ens basem en confabulacions estranyes, en radicalismes. Ho fem, per exemple, en un paper publicat pel mateix Departament d'Empresa el passat juny del senyor Miquel Puig i Raposo, titulat Transicions, algunes mutacions de l'economia catalana en l'horitzó 2050. Aquí s'exposa la dura veritat sobre l'evolució de l'economia del nostre país al darrer mig segle. Turistificació, atracció de mà d'obra poc qualificada d'arreu del món, creixement demogràfic explosiu i estancament de la productivitat. Som un país, pel que sembla, addicte a crear llocs de treball independentment de la seva qualitat. I això, malgrat la nostra escassa taxa de natalitat, que sembla que podria ser un incentiu per centrar-nos a crear-ne menys, però que permetessin viure a tothom millor. En els darrers 50-60 anys ens hem dedicat a promoure des de les institucions un sector que concentra població en àrees reduïdes del país, les de més atractiu turístic, tot generant contextos d'alta pressió demogràfica amb repercussions de tota mena. Ambientalment, la conca hídrica interior estava mostrant seriosos símptomes d'esgotament i l'economia expansiva que representa el binomi turisme i sector agroalimentari n'és el principal responsable. Com també explica l'investigador Joan Boades, amb dades de 2019,
Els Països Catalans rebem 3,4 turistes per habitant i any, el triple que França, que seria el segon país que més en tindria. A les Illes Balears són 12 i en 20 anys han passat de ser la segona comunitat autònoma en renda per càpita a ser la vuitena. A les nostres comarques podem veure fenòmens similars. Lloret de Mar, que tenim la sort de comptar aquí amb el senyor alcalde, suposa un bon exemple. Possiblement sigui el municipi més turístic de Catalunya i alhora un dels que compta amb la renda per càpita més baixa. A més, presentem una taxa d'abandonament escolar massa elevada, el que el mateix estudi atribueix precisament al sector turístic i a la pèrdua d'importància de la indústria en el mercat laboral del país, que incentiva doncs, l'abandonament prematur. Ara bé, aquests llocs de treball, als quals accedeixen aquests conciutadans nostres, estan caracteritzats per una forta estacionalitat i precarietat, i el mateix sector no dona sortides a molta de la població formada aquí, que molt sovint ha d'emigrar per trobar una feina degudament remunerada. Nacionalment ens estem dedicant a vendre el nostre patrimoni, a importar una gran quantitat de persones que no estem acollint ni integrant degudament i ocupant-les en un sector on els incentius per aprendre i utilitzar la llengua catalana, per exemple, són escassos o inexistents. Podríem dir que som un país en venda i això té un preu inassumible per les generacions futures. El turisme desenfrenat només els pot llegar un paisatge més destrossat, una societat més descohesionada i una nació desvertebrada. Probablement creuen revertir aquestes problemàtiques a vegades parlant de segells de sostenibilitat turística, d'atracció del mal anomenat turisme de qualitat, de desconcentració. Podríem preguntar-ho als veïns del barri on es troba aquesta casa. Gentrificació i disneyificació, podríem dir, de les nostres ciutats a cop de ciclista. A Lloret no es pot dormir perquè hi ha soroll, a Girona no poden dormir perquè els fan fora de casa. Un altre factor que ens obliga a ser crítics amb aquest pressupost és el poc foment i recursos que trobem que es destinen a la llengua catalana. Veiem que es destinen múltiples quotes, que no són aportacions estatutàries, per la qual cosa entenem que no són obligatòries, a entitats que incompleixen clarament els drets lingüístics, des de la Fundació Democràcia i Gobierno Local, amb seu a Barcelona, fins la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, passant per l'Associació Espanyola de Municipis de Muntanya. Totes elles tenen el web en castellà, però no publiquen cap dels seus manuals en català. Pel que fa a les aportacions estatutàries, continuem pagant 250.000 euros o més a la UNED anualment, també per obligació, i també tenim doncs, el mateix greuge a destacar. Cal condicionar, pensem nosaltres, la continuïtat d'aquestes aportacions que es compleixin els drets lingüístics dels catalanoparlants. Alhora, reiterem la nostra preocupació, com hem anat fent des que va començar el mandat, respecte a les subvencions que atorga la institució. Ens inquieta veure, una vegada i una altra, com desenes de milers d'euros provinents de la Diputació acaben en mans d'empreses que els acaben destinant, entre d'altres, a promoure activitats culturals bàsicament en castellà. El nostre parell, com continuarem defensant, la Diputació de Girona no ha de ser un facilitador de la substitució lingüística, sinó tot el contrari. En definitiva, amb el nou pressupost, pensem que ens trobem davant d'una nova oportunitat perduda. L'oportunitat de fer un gir a la planificació econòmica a llarg termini, sostenible pel nostre territori, en benefici de les seves grans majories i nacionalment autocentrat. Un pressupost de país i per la seva gent, de construcció nacional i en clau sobiranista. L'oportunitat de començar a reduir dràsticament el suport al monocultiu turístic, per començar a apostar de manera convençuda per la transició ecosocial que necessitem, per un suport decidit als nous filons d'ocupació que aquesta proporciona, a la indústria de valor afegit econòmic i ambiental, a l'impuls i dignificació dels treballs per a les persones, o al tan minvat però tan fonamental sector primari. Per la defensa, també, repetim, de la nostra llengua i cultura. Com comentava, i acabo, votem contra aquest pressupost. I alhora ho fem en positiu i amb esperança. Avui perdem una oportunitat i tenim molta pressa, però en vindran més. Si cal, és clar, direm que no tants cops com calgui. Però si és per fer passos decidits per a una gestió més justa i transparent i per a una transformació de les nostres comarques que ens apropi a un país més lliure, sostenible i just, llavors sí, evidentment, comptin amb nosaltres. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Ja veu que he sigut generós amb el temps, eh?
En tot cas, a veure, jo trobo evidentment lliure de que vostès puguin votar el que vulguin. Tampoc ens ha sorprès, la veritat és que no m'han sorprès, no? Vostès reconeixen que és un pressupost expansiu, diuen l'hora continuista, i per això hem de votar en contra, no? Bé, és un pressupost de 197 milions d'euros. D'aquestes de 197 milions d'euros, vostè ha dit, que em sembla que no és exactament així, que en el gabinet de la presidència es poden donar uns 5 milions d'euros per aquestes necessitats que tenen els diferents ajuntaments, que vostès mateixos han set partíceps en els seus ajuntaments, igual que els altres, precisament per aquelles necessitats. Si això ho posem en el fons de cooperació local, als ajuntaments que tenen una necessitat, com va tenir el senyor Sorroca, no li podríem donar, no el podríem ajudar. No el podríem ajudar. És a dir, ell i d'altres, tants d'altres, i perdoni que l'hagi personalitzat, però és així, no el podríem ajudar. Aquí són aquelles necessitats que tenen els ajuntaments. De 197 milions d'euros, vostè ha dit 5, que em sembla que no són 5, són 4, però és igual, o 3 i pico, m'és igual, és igual. Pel cas, miri quin tant per cent és absolutament irrisori per ajudar en aquests ajuntaments en aquestes qüestions. Les demés són concurrència competitiva i algunes denominatives, que es voten avui, les nominatives. Tenen el dret de votar-les avui. Vostès han dit que hi votarien en contra, doncs han votat en contra. Però si la majoria hi vota a favor, doncs això és absolutament correcte i legal fer-ho així. És veritat que n'hem anat eliminant, n'hem eliminat unes quantes per fer més concurrència competitiva, precisament per fer-ho un pèl diferent, que ens sembla doncs, que en aquest sentit no hi ha cap mena de problema de fer-ho. Per tant, aquesta obsessió, la veritat és que ho podria tenir qualsevol altre, perquè jo tindria menys problemes, de veritat que sí, eh? Però en tot cas, un ha d'assumir la seva responsabilitat i ha de ser responsable de que quan un ajuntament té una dificultat, poder-lo ajudar de veritat per fer això que diguem d'ajuntament d'ajuntaments, perquè si no, no podríem fer ni això. És a dir, si això posem aquests 3 o 4 milions d'euros en el fons de contingència, jo no tindré cap problema. No cal que em vingui ningú a veure, perquè no tindré res. És a dir, jo no podré ajudar el que tingui un problema. Escolti, vostè té un problema que li baixa el campanar. Miri, doncs, escolti, ho sento molt, ho tregui del fons de cooperació. I aquí hem acabat el problema. Seria molt més còmode, però en tot cas no seríem prou justos quan un ajuntament té una necessitat. Això ho hem discutit mil vegades en aquest plenari. A vegades fins que un s'hi trob, i quan un s'hi trob diu, ah, això és diferent. Però en tot cas, és així, és això. Per tant, per responsabilitat no ho faig. Per responsabilitat. Perquè si no tingués responsabilitat ho poso al fons de contingència, com ha dit vostè, i miri, escolti, jo tindré menys feina, menys visites cada setmana, de veritat que sí. Però jo estic molt a gust rebent visites d'alcaldes i d'alcaldesses. I quan se'ls pot ajudar perquè tenen una necessitat pel seu municipi que és urgent i que s'ha de fer, escolti, poder-li dir, vinga, doncs endavant, això és el que penso que ens toca a la Diputació. Per això som regidors, regidores, alcaldes i alcaldesses que precisament fem aquesta funció. Per tant, si la fem, fem-la bé. I per tant, em penso que la Diputació té que tenir precisament un petit claix de sastre de 100... Miri, quan el pressupost eren 120 milions d'euros era el mateix, quan són 197 era el mateix, per tant, no hi ha voluntat d'incrementar-ho això, no hi ha cap voluntat de dir no, és que ara com que són 197, doncs miri, escolta, en comptes de 5, 10, perquè quan era 100 també era això. No, no, no. Si hi ha més necessitats perquè hi ha ajuntaments, ja ho proposarem amb una modificació, si cal. Recordo que aquest any no s'ha fet ni això. Per tant, la voluntat és d'ajuda. En tots els casos és d'ajuda. Si ho posem en el fons de cooperació, els hi tocarien 10 o 12 mil euros més a cada ajuntament. I quin problema resolem? Quan un ajuntament necessita 200, 100 o perquè li ha passat una cosa urgent. Aquest és el que hem de resoldre. Aquest és el que hem d'ajudar a resoldre. Aquest és el que hem d'ajudar a resoldre. Per tant, entenem així. Miri, la CUP sempre tenen una norma dels càrrecs electes. Escolti, vostès també participen d'això. Encara no he vist que m'hagin entrat cap document que diguin, escolti, nosaltres no volem cobrar, o volem cobrar menys. Escolti, si ho fan, els hi acceptaré, de veritat que sí. Però tant vostès com càrrecs electes, com els càrrecs de confiança que vostès tenen, cobren el mateix que qualsevol altre càrrec electe i càrrec de confiança. Això els he dit, em sembla, a tots els diputats i diputades de la CUP que han passat per aquesta casa, perquè en el pressupost sempre diuen el mateix. Escolti, però practiquin.
m'entren un document i diguin, escolti, a partir de demà nosaltres volem cobrar menys. Escolti, jo li prometo que li acceptaré. I llavors poder podran donar alguna lliçó a algú. Mentre no sigui així, lliçons cap, en aquest sentit. Jo no sé què els hi passa en el món turístic, de veritat, no ho sé. No ho sé. És a dir, la primera cosa que li vull dir, que estaria bé, que llegís la Llei de Turisme de Catalunya, que diu... Actualment la promoció del turisme és una competència de l'àmbit provincial, d'acord amb l'article 71 de la llei 13/2002 del 21 de juny. Per tant, això que vostè em deia, que no és una competència provincial, la llei aprovada al Parlament de Catalunya diu que sí. Per tant, nosaltres exercim. Però, esclar, quin problema hi ha en que fem promoció del 20% del PIB i no sé quin tant % d'ocupació a la nostra demarcació? O és que aquest 20% del PIB, si el tirem a terra, ja ens està bé? I després crearem més ocupació. I llavors crearem menys riquesa. I, per tant, hi haurà menys famílies que en viuran de tot això. Jo entenc que es pot estar en contra de... Però, home, estar en contra del que hi hagi promoció, que recordo que són 6 milions d'euros de promoció, 5,7 d'aportació de la Diputació en el Patronat de Turisme, el de l'aeroport, vostè ha dit 2 milions, ja m'agradaria, em sembla que és 1.600.000, que portem 800 nosaltres, 800 la Generalitat de Catalunya, a través d'aeroports i a través de l'Agència Catalana de Turisme. I un tant per cent petit, la Cambra de Comerç de Girona. Per tant, no portem 2 milions d'euros. Estan en el pressupost, però hi ha un ingrés. Si vostè s'hi fixa ingressos, doncs ho veurà. Però quin problema hi ha? És a dir, és tan dolent el turisme? És tan dolent per la ciutat de Girona? És tan dolent per Lloret de Mar? Que tenen una indústria turística que allà no deu ser el 20% del PIB, allà deu ser el 70%. I el tant per cent d'ocupació no el sé, alcalde, però en tot cas segur que és molt, o l'escala, no ho sé. No? És a dir, o Sant Feliu de Guíxols, com deia el senyor Motes, o és que... o la ciutat de Girona. No? Si ha de posar ordre en segons quins casos, d'acord, però ja ho fan, no, els ajuntaments? És a dir, és que aquí el que no farem mai és treure la sobirania dels ajuntaments, més faltaria. Però ajudar, allò, primer, allò que ens toca, punt 1, allò que ens toca per llei, i dos, allò que ens aporta el 20% del PIB, quin problema hi ha si ens toca i aporta el 20% del PIB i no sé quin tant percent d'ocupació, que ara no el tinc aquí, que és molt important. Bueno, i que ha de ser un turisme de qualitat. Ens amaguem un turisme sostenible. Vostè ha parlat amb els empresaris del sector turista, del sector turístic, perdó, de la nostra demarcació, quin esforç han fet per mantenir unes instal·lacions posades al dia d'acord amb tots aquests paràmetres? Moltíssims diners, eh? Moltíssims diners per fer-ho bé, per fer-ho no bé, molt bé, en tema d'aigües, en tema de amb el tema del consum d'aigua neta, amb el tema de les aigües brutes, han fet un esforç molt important, o amb el tema de les calefaccions, amb el tema de molt important, l'estan fent, amb el tema energètic, per exemple. O, diu, vostès, el golf, no, escolti, això ho decidirà el govern del país, quan ho hagi decidit, si toca, nosaltres hi farem el que porti, però és que això és una aportació importantíssima. O és que ara no hem de fer esdeveniments esportius, que nosaltres ajudem i que els organitzen els ajuntaments, perquè que jo sàpiga, la Diputació no organitzem ni un. Donem suport a allò que els ajuntaments esportius i culturals, allò que els ajuntaments en tot cas hi aposten. Sempre els dic una cosa, jo, als ajuntaments. Si es fa un esdeveniment del tipus que sigui, que l'ajuntament de la ciutat o del poble no hi aporta res, la Diputació és zero. Sempre. Sempre ha estat la màxima en aquesta casa. És a dir, si l'alcalde de Banyoles, i em poso jo per no oferir, ve a la Diputació a demanar una cosa, que l'Ajuntament no hi porta res, no cal que vingui. Zero. Per tant, és allà on els ajuntaments també hi estan d'acord. És que, esclar, qui és l'Ajuntament dels ajuntaments? Per tant, hem de donar suport a allò que els ajuntaments donen suport, com no pot ser d'altra manera. Però és que ara no hem de fer competicions esportives, que també generen un flux de gent que al llarg de l'any va passant diferent. O és que ara hem de dir, no, miri, Girona no. Escolta, Girona, això dels esdeveniments esportius, com que porten turistes, com que la gent es queda a dormir i menjar, els restaurants i els hotels i els càmpings que se'n vagin a terra, que això és el que volem, resulta que no farem cap esdeveniment de cap tipus. Mira, no, on aniríem? A la misèria aniríem.
I vostès no crec que vulguin portar aquesta demarcació a la misèria. Evidentment, nosaltres el que no contemplem ni posem és el preu dels lloguers. Això és el Parlament de Catalunya, en tot cas que els ha de topar o no. Però amb el tema de l'habitatge, nosaltres què fem? Ajudem els ajuntaments? Ajudem els ajuntaments? I és una competència pròpia l'habitatge? No. Però per què ens ho agafem com una competència? Perquè és una necessitat que ens reclamen els ajuntaments. I allò que és pels ajuntaments necessari per la Diputació també. Habitatge, medi, el que sigui. Tot el que sigui el progrés de la nostra demarcació. I per tant jo crec que no ens hem d'obcecar en dir el turisme és dolent. El turisme no és dolent. Les competicions esportives són dolentes. Els festivals són dolents, perquè si canten una cançó en castellà o en anglès, aquí no poden venir. No, siguem de mentalitat oberta. Evidentment que defensarem i defensem la nostra llengua, quan no pot ser d'altra manera. Però és veritat que, home, que tot en la seva justa mesura és bo. I nosaltres no renunciarem mai allò que ens demanen els ajuntaments, allò que són competències pròpies i allò que creen riquesa a casa nostra. Jo penso que és el que hem de fer i el que ens toca. I si vostè s'hi ha fixat bé, que segur que sí, haurà vist que en aquest pressupost bàsicament el que ajudem és en els ajuntaments, que no ha de ser com no pot ser d'altra manera, no? I vostè, per exemple, no ha fet cas a la consolidació, o no, jo no l'hi he sentit dir, en tot cas i he procurat estar atent, de que es consolidi un fons de cooperació local de 27 milions pels ajuntaments, que és un 35% més de lliure disposició sense cap petició ni justificació. No l'he sentit a dir, això li deu semblar malament a vostè. És a dir, perquè no l'he sentit a dir ni com una cosa ni com una cosa dolenta als pressupostos, a ulls d'un poden tenir coses millors o coses pitjors, però jo entenc que aquí hi ha una cosa millor, i hem fet els grups independents hi han fet menció, jo també n'hi he fet menció, perquè considero que és prou important pels ajuntaments petits, especialment, i per tots en general, doncs que es pensin vells i que tinguin més diners de lliure disposició. Bé, en tot cas, escolti'm, moltes gràcies per la seva intervenció, pel seu to, no estem d'acord, no arribarem a un acord en aquest sentit, probablement hauríem de canviar molt nosaltres, o molt vostès, perquè això pogués ser en un futur positiu. Nosaltres disposats a canviar una mica, potser sí, vostès m'imagino que de canviar una mica, potser també, però en tot cas la distància és tan gran que per molt que ens acostem costarà molt de fer-ho, però ho intentarem sempre que sigui possible i com vostès m'imagino que també. Moltes gràcies. Sí. Responc molt breument, evidentment ens alegrem. El primer que hem dit és que celebrem que sigui un pressupost expansiu i que això és una bona notícia. Evidentment ens hem allargat, o m'he allargat jo prou com per parlar de més coses de les que bueno, evidentment hem destacat per justificar doncs el nostre vot contrari. Pel que fa a la competència, que em parla de la llei de turisme, evidentment cap problema en acceptar l'error, haurem après alguna cosa. En tot cas, bueno, serà el detall, no? Però bé, també sovint es diu que, per exemple, l'habitatge, no? En els ajuntaments ho sentim sovint quan no es volen fer polítiques d'habitatge, que no és una competència pròpia, també hi ha lleis, no? En aquest cas catalanes, que també clarament doncs, atribueixen funcions i decrets que les despleguen, etc. Per posar un exemple. Sobre la qüestió del gabinet de presidència, aclarir que la xifra que donàvem era de la suma de diferents partides, bastantes, destinades a concessió directa, no? A ajuntaments, però també doncs, a tot altre tipus d'entitats, incloent doncs, entitats no lucratives, empreses, etc. Per això segurament la xifra no quadrava. I també en aquest sentit remarcar que potser no m'he expressat prou bé, però que nosaltres creiem, i així ho volíem explicitar, que hi ha d'haver un coixí per imprevistos. Clar, la quantia en què nosaltres ho xifraríem no ho sabem, i evidentment aquesta informació la tenen vostès, però sí que per la nostra experiència aquí creiem que a vegades doncs, hi ha alguns tipus d'ajuts que no els veiem clars en aquest sentit, no? d'urgència, d'eventualitat, etc. i que per tant ens referíem a aquesta diferència, no? entre allò que realment doncs, val la pena, és necessari que sigui
útil, no? que es pugui doncs, accedir i solucionar un problema greu, imprevist, eventual, i altres qüestions. Sobre qüestió de cartipàs de costos polítics, no hem pretès en cap moment donar cap lliçó, i a dintre aquests costos doncs, evidentment també se'ns inclou a nosaltres. Però bé, com vam dir en el mateix dia doncs, del ple de cartipàs, el ple aprova, no? Com avui aprovem el pressupost, doncs, en aquell moment aprova un cartipàs, i nosaltres com a representants del ple doncs, hi vam votar en contra. I per tant, sí que podem dir que hi vam votar en contra. El que seria, entenem que impostat, seria que haguéssim votat a favor i ara ens queixéssim perquè això implica un augment. En tot cas, això, no crec que haguem de renunciar a una part del sou per poder doncs, tenir un posicionament crític en aquest cas, doncs, en una qüestió que com dèiem, hem passat una mica per sobre perquè ja es va aprovar en el ple de cartipàs. Sobre, i acabo, qüestió de turisme, evidentment no volem abocar la demarcació de Girona ni el país a la misèria, ni que tanqui ningú. També, com hem intentat explicar, creiem que defensem un model molt diferent i que això, evidentment, no es fa d'un dia per l'altre. No ens trobarem l'any vinent, per molt que vostès es tornin molt com nosaltres, amb un pressupost en què de cop no destinin res a promoció turística. Sabem que és un sector molt competitiu, a més, no? I que en depenen, evidentment, molts llocs de treball. Nosaltres el que posem en dubte és que això sigui el model a seguir i estimular perquè continuï creixent. Creiem que és al revés, que seria bo amb planificació i amb responsabilitat i amb mirada llarga poder començar a planificar el contrari, un decreixement d'aquest sector alhora que se n'impulsessin d'altres. Doncs bé, només puntualitza això. Moltes gràcies. Bé, continuem estant molt lluny, perquè nosaltres no apostarem pel decreixement d'aquest sector, al contrari. D'altres també, que incrementin d'altres, sí, estic d'acord aquí, però que en tot cas que decreixin d'altres i menys quan representen un tant per cent del PIB tan elevat, segur que no. No, això dels càrrecs electes, he fet aquest comentari perquè del seu grup ens hem trobat de tot aquí, fins al que dic, cobraré un 1,5% del salari mínim professional, cobrar el doble no dir res, vull dir, per tant, en tot cas això ens hi hem trobat d'aquesta manera al llarg dels anys, per tant, escolta, ja està, jo em trobo molt bé que lo important és criticar-ho i després cobrar-ho, això està bé, per tant, aquesta és l'opció que fan vostès, cap problema. Ara, miri, el tema de presidència en el global o no, és a dir, de 197 milions, vostè ha dit 5, vinga, li accepto. Li accepto perquè jo no he fet la suma, però sí que és veritat que hi ha una cosa, és a dir, quan te ve un alcalde o alcaldessa i et diu, escolta, jo tinc un pla d'obres per un municipi petit de 200, que em donen 200 milions d'ajut, he fet una revisió de preus, l'obra em val 300, quan jo tenia pressupostat que em valia 220, i per tant, si no m'ajudes, president, aquest poble no podrà fer el pla d'obres que per tota una inversió dels 4 anys, què fem? És urgent o no és urgent, això? Clar, que l'hem d'ajudar, perquè si no aquest municipi no farà res, 4 anys sense cap obra. Doncs això també serveix, això. És a dir, aquí ens hem trobat amb els diferencials de preus, amb els alcaldes i alcaldesses que tenen una obra del pla d'obres, que el pla d'obres està tancat, l'ajut, si hi ha una revisió de preus a l'alça, aquest ajuntament no pot executar l'obra. Què fem? Què fem? Una obra vital per un municipi de 400 habitants, una obra de 200.000 euros, deu ser un dels més importants que fan al llarg d'una legislatura. No li deixem fer, és a dir, li diguem, no, mira, escolta, com que no és el nostre problema ja t'ho faràs. No. Doncs no. Doncs no, al contrari. Li direm, si podem, doncs ajudarem perquè a complementar aquesta prova, perquè això és una urgència igual que si et cau, doncs un... No sé, el que sigui, és igual que sigui. És a dir, coi... No? Doncs això és importantíssim, no? És importantíssim per als ajuntaments. Per tant, això és el que nosaltres hem de fer i d'una manera molt mòdica, perquè aquests 4 o 5 milions sobre 197 és molt mòdic, però amb aquest molt mòdic ajudem a molts ajuntaments a poder desenvolupar verdaderament moltes obres per a complementar a vegades l'ajut de moltes obres pel progrés d'un municipi especialment petit, que hi ha moltes dificultats en aquest sentit. Jo també vull pensar que hi hagi un altre pla d'obres amb una flexibilitat diferent del que hi ha hagut fins ara i que això no els ajuntaments no els hi suposi doncs que estigui, no? Que estigui tan, que no estigui tan... Ara podríem parlar de la revisió lingüística,
en tot cas, això, no? Això, de que tot el que és important i per un municipi, és, a vegades per un municipi petit, és una cosa molt important que en un municipi mitjà no li donen cap importància, no? O no en té cap, però per un municipi petit sí que és molt important. Llavors, doncs, això és el que hem de saber valorar i el que jo, com a president d'aquesta corporació, tinc que saber valorar i els diputats i diputades també, quan un alcalde o alcaldessa et ve a veure en aquest sentit. I és saber-lo interpretar i saber-lo ajudar, perquè allò que per nosaltres no pot ser important, per un municipi pot tenir molta importància. I, per tant, hem de deixar i decidir què els alcaldes i alcaldesses és el que valoren pel seu ajuntament i allà on els podem ajudar en aquest sentit. I això és el que ens limito i en aquest cas em limito jo a fer en aquest àmbit. Moltes gràcies. Senyor Fernández. Gràcies, president. Bé, això de parlar l'últim també té inconvenients perquè bàsicament s'ha dit tot ja i per tant és més complicat. Però intentaré fer-ho... No, però més, jo crec que el plenari val la pena fer algunes explicacions. Com deia abans al principi el company Seu Garriga, deia, home, quan tu estàs a l'oposició tens l'opció de mirar un pressupost sobre si ja de forma preconcebuda vaig a buscar a veure tot el que trobo per votar en contra, no? Aquest argument podria ser molt vàlid en un ajuntament, allà on realment allà estem treballant bàsicament en govern i oposició per ser alternativa, diguéssim, d'una única situació individual, però aquí nosaltres hem prioritzat que nosaltres som la institució dels ajuntaments. Per tant, com que estem treballant en una institució que a més donem servei a diferents ajuntaments de tots els colors polítics, nosaltres hem intentat fer una lectura bastant més positiva i una lectura bastant més rigorosa per dir exactament si votem a favor, votem en contra o ens abstenim. Per el nostre grup aquest pressupost, com ja s'ha dit, és expansiu, evidentment expansiu perquè hi ha una font d'ingressos, diguéssim, addicionals, que ja veurem què passa l'any que ve, la qüestió econòmica ja veurem què, però bueno, en qualsevol cas el que tenim és ara, aquesta situació, que en el pressupost hem vist que partides importants per nosaltres es consoliden i es milloren, el fons de cooperació ja s'ha dit aquí, és una cosa que ja partint d'una part que és, diguéssim, ja no serà una part ordinària, sinó que serà tot ordinari, això dona seguretat als propis ajuntaments, que aquelles partides que nosaltres hem vingut defensant durant aquest mandat i també l'anterior sobre el tema d'habitatge, esports, educació, medi ambient, tot s'incrementa. Vol dir que es fa una retribució, pel nostre entendre, de forma correcta, que és obvi que no és el nostre pressupost, és obvi perquè no estem governant. Segurament que si estiguessin governant farien diferent. No sé en quin nivell de diferència, perquè aquí tots sabem que hi ha una sèrie de partides que estan bastant marcades. Capítol 1 és el que és, capítol 2 és el que és. Per tant, si algú vol baixar a capítol 1, que digui qui acomiadem, no? Que jo és l'opció fàcil que hi ha a vegades a l'Ajuntament. No, escolti, capítol 1 puja molt, bueno, puja molt, però és que la gent treballa, la gent ha de cobrar, no? I a més a més s'ha de reconèixer els increments que la pròpia de pressupostos planteja. I a més tenim d'assimilar i acumular el que venim de darrere ja de l'any 2023. Per tant, vull dir que està molt fàcil carregar-se totes les partides, però al final ha de ser, diguéssim, amb una proposta concreta. Per tant, nosaltres segur que faríem alguns matisos en aquest pressupost. Però aquests matisos que podríem fer no es comporta a la conclusió de votar de forma negativa, perquè no canviaria substancialment el pressupost. Segurament que cobrien coses noves, però no un canvi radical. No? Per tant, nosaltres finalment hem arribat a la conclusió que perquè donar que tots aquests projectes es consolidin i es milloren, farem un vot a favor dels pressupostos que presenta en aquest moment el govern. Sí que estarem, diguéssim, demanarem que estiguem molt amatents a el que serà segurament el repte de futur dels propers anys, que és el tema de la sequera. Caldrà estar en previsió sobre què cal fer i si cal fer alguna cosa extraordinària, sobretot pensant en els ajuntaments petits, no? Que segurament que si obliguen a fer alguna cosa sobre aquelles inversions, les seves instal·lacions no ho permetran molt sovint. No? Per tant, els ajuntaments grossos, home, els recursos no és que ens sobrin recursos, però tenim sistemes per buscar alternatives. Els ajuntaments petits no tenen sistemes per buscar alternatives, per tant caldrà estar molt a prop d'ells per intentar doncs, ajudar aquests ajuntaments que demanin aquestes ajudes. Per tant, nosaltres pensem que és un pressupost que aposta per la cohesió social, aposta pel territori, aposta per la sostenibilitat i sobretot per la promoció econòmica. I dic això perquè, clar, a mi la CUP habitualment, quan qualsevol discurs, qualsevol projecte d'aquest tipus de debat, sempre ho porta
amb una cosa que és lògica, que és el seu model, el model econòmic, social del que defensa la CUP, evidentment no és que defensem nosaltres, el nostre grup, però sí que jo el que no vull, el que em costa molt acceptar és la sistemàtica criminalització del sector turístic. O sigui, el sector turístic, segurament que tots estem aquí, sabem que caldria fer una reflexió sobre el model i com són capaços de, sense decreixements, decreixements comporten pobresa, a no ser que si hi hagi una substitució immediata, de si jo baixo d'aquí que pujo al mateix moment, ha de ser al mateix moment, que sense decreixement això no comporti un problema realment econòmic per la societat. Per tant, jo nosaltres més que decreixements parlaríem per una aposta per la diversificació, per l'especialització i per un turisme molt més responsable, que passa pel senderisme, per la protecció del territori. Segurament que sí, amb això podríem estar d'acord i que això cal fer una reflexió i un debat seriós. I també és veritat que hi ha establiments que fa temps que estan fent els deures. Hi ha moltíssim any que està fent inversions per adequar les seves instal·lacions per donar aquest servei de més qualitat. Però vull dir que, i si demanessin, escolti, vostè li agradaria més que el sector industrial tingués més pes que el turístic? Segurament que sí. Però estem ubicats on estem ubicats i el territori que tenim és el que és i per tant el sector turístic té moltíssima importància i hem de ser capaços de, des de la pròpia institució, doncs, posar aquells mecanismes que ens permetin doncs, que el sector avanci de forma diferent, sense agafar tant de territori i sobretot apostant per un turisme més respectuós i més responsable. El que jo estic clar que no hagués arribat a la conclusió és que, perquè el nostre grup no hagués arribat a la conclusió de que el país està en venda, s'ha dit aquí textualment, el pressupost sembla ser que el país estigui en venda, tampoc hagués arribat a la conclusió de que vull un pressupost de país o un pressupost en clar nacional, pressupostos per la gent de comarques gironines, que estan cadascú als ajuntaments. Per tant, a mi, de l'altura d'aquest pressupost, jo no trec aquestes conclusions. Crec que són uns pressupost que per al nostre grup serveixen per les prioritats que té la Diputació, que és estar a prop dels ajuntaments perquè els ajuntaments puguin donar servei als seus ciutadans i ciutadanes en temes socials, en temes econòmics, en temes d'habitatge, en temes de sostenibilitat. Per mi aquests pressupostos serveixen per això i no serveixen per altres coses que s'han dit. Per tant, per això el nostre grup farà un vot favorable i intentar que el govern es comprometi en funció de com vagi la liquidació, si cal fer alguna cosa extra pel tema de la sequera, doncs que puguem fer-ho, perquè crec que, com vostè va dir en una entrevista, crec que és un dels temes importantíssims, juntament amb l'habitatge, perquè són dos temes que haurem d'estar molt a sobre d'ells per donar resposta. Per tant, moltes gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Fernández, per la seva intervenció. Agafant el fil de que vostè deia ara, jo deia en una entrevista que el problema més important que tindrem aquesta legislatura jo crec que és la sequera, és l'aigua. Jo no estic convençut d'això. Inclús, probablement, depèn com vagi això, serà més greu que el tema de l'habitatge, que ja d'en si ja ho és prou. És a dir, ens podríem trobar, jo ho deia i ho repeteixo perquè penso que és el que és veritat, ens podríem trobar de tenir fibra òptica a casa i no a l'aixeta no sortir aigua. Això ens podríem trobar. Aquest és un problema greu. Gravíssim. De fet, fixi'ns que, i no ho he contestat abans en el senyor Casas, a part dels ajuts que hi hagi mediambientals, el Consorci d'Aigües de la Costa Brava destinarà 51 milions d'euros. És el seu pressupost, un 18,5% més de creixement. Precisament perquè el tema és prou greu com perquè sigui així. I nosaltres estem parlant amb el govern també, hi ha hagut per primera vegada també hi ha hagut uns ajuts de l'Agència Catalana de l'Aigua en els ajuntaments per aigua en baixa. No li ha passat mai això. Precisament per evitar les pèrdues, no? Evitar les pèrdues. La veritat és que ara això és cabdal i poder no arribarem prou a temps, però en tot cas és important perquè si això persisteix, que el canvi climàtic és evident que serà així, doncs això hem de tenir en compte. No ho sé, a la millor, demà mateix tenim una reunió amb la consellera de la presidència per coordinar amb els quatre presidents i presidentes de les diputacions catalanes per veure doncs, en quin encaix, no? Quin encaix tindrà d'ajuda en el govern, no? Amb els ajuntaments, però de convocatòries que pugui fer el govern. No sé si una pot ser aquesta, ja en parlarem, podria ser que fos així, però segur que tindrem aquesta problemàtica sobre la taula i segur que hi ha molts alcaldes i alcaldesses que han vingut a veure en aquest sentit que tenen aquesta problemàtica i també sort que aquí agafem l'Agència Catalana de l'Aigua en aquest moment ben capitalitzada perquè farà falta tots els recursos i més
per poder tirar endavant en aquest sentit. Bé, estem d'acord amb un increment genèric de partides perquè aquesta ha sigut la voluntat, estem d'acord amb el tema del fons de cooperació que s'ha repetit, estem en línia amb el tema turístic, absolutament en línia, el tema turístic i econòmic, de promoció econòmica que també vostè ha destacat, i per tant des d'aquest àmbit tenim visions molt semblants. No? És evident que hi haurà oportunitat al llarg de l'any per poder generar crèdit, per poder generar crèdit. Veurem què diuen les regles fiscals, que això també ens condicionarà molt. La sort que té aquesta casa és que no té endeutament, tenim deute zero i per tant aquí ens ajudarà més a l'aplicació de... ens podem passar la regla de despesa però no l'estabilitat perquè com que no tenim crèdit, no? En tot cas aquí volíem veure què passa. El no tenir crèdit, això ens allibera molt més a nosaltres de poder... no? De poder fer coses. Ho estudiarem en aquest sentit i els diners d'aquesta casa han de servir per als ajuntaments de la demarcació de Girona, per la gent de Girona, i no han de servir per tenir-los al compte corrent. Això també ho tenim claríssim i, per tant, així ho aplicarem. Moltes gràcies. Per tant, entenc que el pressupost de la corporació s'aprova amb 25 vots a favor, 2 vots en contra i, per tant, quedarien aprovats aquests pressupostos. D'acord? Passaríem al segon punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de la plantilla, la relació de llocs de treball pel 2024 de la Diputació i els seus organismes autònoms. Té la paraula la diputada senyora Natàlia Figueres. Gràcies, president. Bé, seguint una mica el fil del primer punt en el qual doncs, exposàvem que la Diputació doncs, és l'Ajuntament dels Ajuntaments, perquè això pugui ser possible, doncs, hi ha un motor, i aquest motor és el personal d'aquesta casa doncs, que presta tota part d'aquests serveis. Avui presentem una plantilla i una relació de llocs de treball que ve treballada dels anys anteriors, però sí que pateix doncs, alguna modificació, sobretot en àmbits molt concrets. La primera part és que el fet de néixer una nova legislatura s'incorpora un nou cartipàs i, per tant, part de l'equip de personal de la pròpia Diputació doncs, es reestructura. I l'altra part doncs, és la que ens passa també pròpiament moltes vegades en els ajuntaments, que és que quan anem a presentar pressupostos, la relació de llocs de treball i la part de plantilla, doncs, totes les àrees fan les seves peticions i les seves sol·licituds, doncs, tant per incorporar personal com per fer, en aquest cas, mobilitat tant interna com bueno, tant horitzontal com vertical. No? I a partir d'aquí, la part que seria doncs, l'àrea de recursos humans, avui presenta una relació de llocs de treball, una plantilla en la qual sobretot es contemplen tota la part d'estabilitzacions per acabar doncs, el procés que s'han iniciat aquests últims 3 anys, reduir la temporalitat, que en aquest cas doncs, la Diputació ja està en un 5,6% del 8% que està permès, i també doncs, acabar de recollir aquestes necessitats que els propis serveis ens sol·liciten. Si tenim en compte que la casa té 434 persones treballant, de les quals hi ha 333 funcionaris, 27 eventuals, 73 laborals, en aquest cas hi ha 10 persones que seran subrogades, 15 en aquest cas són personal conjuntural, i en el sentit de que també doncs, hi ha 24 places que s'exigeixen per promoció interna, ens anem en un pressupost que puja 23 milions d'euros, 860.455 amb 38 a nivell de personal i que sobretot la part en la qual s'incrementen al voltant d'uns 800.000 euros està format sobretot perquè s'incorporen 4 places conjunturals noves, hi ha 18 promocions internes, hi ha provisions de llocs de treball que en aquest cas n'hi ha 6 de segures i 4 a negociar, es produeixen adequacions singulars, que són situacions doncs, que de la mateixa estructura s'intenten homogeneïtzar, i altres, en aquest cas, canvis de denominació, de noms, etc., que no tenen un increment, en aquest cas, econòmic. A més, incorporem tota la part de subrogació de les Bernardes i també tota la part doncs, de les variables que ens toca del 0,5 i de l'1,5 que se'ns obliga a nivell estatal. A partir d'aquí doncs, es presenta aquesta plantilla i aquesta relació de llocs de treball intentant doncs, cobrir o poder donar resposta aquest proper any doncs, a totes aquestes activitats, serveis, funcions, etc. que es porta doncs, des d'aquesta casa. Moltes gràcies, senyora Figueres. Alguna qüestió per part del grup d'independents? No, vostès ho han anunciat abans, però en tot cas que s'abstenen, no? Vostès, a favor? Per tant,
aquí canvia, els vots a favor són els mateixos, 25, i en comptes de dos vots en contra són dues abstencions i quedaria aprovat la relació de treball. D'acord? El simple extraordinari, no hi ha pregues ni preguntes, per tant, s'aixeca la sessió, el proper ple serà el dia 19 de febrer. Ai, 19 de desembre, quan ja passava el febrer. Gràcies.